Estimat Pol, amic, germà, company d'aventures, etern bromista incansable, millor cuiner de matinada. Ens coneixem des de sempre. No em conec a mi sense tu al costat. Hem viatjat de la mà, hem crescut fins aquí, fins que el destí ha decidit anar a la contra dels nostres plans i separar-nos de cop i per sempre. Tens el bigoti superfost. Tens el puto bigoti. Si estic llegint això, vol dir que ho hem aconseguit. I estàs en un tàper, a punt de ser escampat pel vent que un dia ens portava olor de mar i ens feia somiar en futurs viatges que ja no farem. Just, no haurien de marxar abans els animals joves que els vells, no així. Per això us demano ara que cridem junts al món i acomiadem així el nostre amic. Cridem? Un, dos, tres.